El vincle del Dominic que està en el Consell ve de fa 40 anys, que portem fent equips de bàsquet, de futbol, sala, a vòlei, que ja no el tenim però el vam tindre, escacs, hem deixat les pistes per al tema de tutors de joc, per fases finals, i hem estat un conjunt d'ajudar-nos entre els dos. Sí, a l'editori hem fet diferents activitats, és un campionat de dansa que ens van demanar al Consell, també hem fet uns col·loquis que vam fer dels àrbits, que vam vindre, també hem fet a la presentació d'un torneig que vam fer de l'ACB, que vam fer aquí. Sempre estem disposats a col·laborar al Consell, perquè tot és una família. Si va bé el Consell, va bé el Dominicas. Molt important per nosaltres, creiem en el valor de l'esport Dominicas, és que tothom entri al rol de jugar. Nosaltres no mirem si és bo o dolent, o si fa fàcil o difícil, és que tots entrin. I el Consell ens dona aquesta possibilitat que tothom entri en aquesta roda. El nostre repte ara mateix és intentar fer un equip de futbol sala femení. Tenim equips mixtes, però la idea és intentar fer un equip sol femení i intentar incloure algun esport més, com el vòlei o l'handbol. Però estem aquí lluitant a poc a poc. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop, triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra.